Començaria amb aquesta imatge per introduir una mica el webminari, bàsicament. La idea d'aquesta imatge és que tots nosaltres som diferents, tot i formar part d'una mateixa espècie, i tots tenim les nostres característiques que ens defineixen i que ens atorguen les nostres capacitats. I aquesta és una idea clau que estarà present al llarg de tot el webminari. Aquest webminari forma part d'un curs més extens que fem des del Servei de Recursos Educatius ja fa uns 3 anys. Fem dues edicions d'un curs que es diu Accessibilitat, Introducció al Disseny de Materials i Aula Virtual Moodle Accessibles. Portem diferents edicions i dins d'aquest curs, un dels aspectes que treballem és no només com pot ser més accessible l'aula virtual que estem elaborant, que estem preparant pels nostres estudiants o pels estudiants amb qui compartim l'assignatura que impartim, sinó també com podem fer que els recursos que hi posem siguin accessibles. No només els recursos que afegim a l'aula creats amb l'editor del campus virtual, sinó els recursos que puguem afegir creats amb altres editors. Els més habituals acostumen a ser els editors de text i els editors de presentacions de diapositives. I avui ens centraríem en el cas dels editors de text. Aquest webinari també és continuïtat del que vam fer fa 15 dies i aprofito per agrair a tots i totes les que vau contestar a l'enquesta de valoració del webinari per mostrar l'interès per aquest tema i per demanar doncs, que hi hagués algun altre webinari en aquesta línia. Molt bé. El primer que us voldria mostrar és una petita infografia que ens permet fer una mica de resum del que vam veure l'altre dia. Aprofito també per preguntar si veieu prou bé la pantalla o si cal que l'ampliï una miqueta, la faig una mica més gran per si algú està seguint el webinari des d'un portàtil. El webinari anterior no vaig parar compte en aquest aspecte, jo tinc una pantalla més gran, però si algú fa servir una pantalla més petita, de 12 polzades o de 15 polzades, és important, quan fem un webinari, perquè sigui més accessible la informació, doncs ampliar la pantalla i treure la informació lateral que pugui no ser essencial. El que vam veure la setmana passada, bueno, perdona, el webinari de fa 15 dies, un dels aspectes que vam tractar eren alguns consells bàsics per fer més accessibles els documents. La síntesi d'aquests consells parteixen d'unes pautes que estan definides a nivell internacional i que estan recollides en normativa ISO i en diferents normatives de drets de les persones amb discapacitat, i les hem sintetitzant a les que serien les principals barreres d'accessibilitat. Per què diem barrera? Perquè de vegades quan creem un document digital, si no tenim en compte aquestes pautes, podem provocar, sense voler-ho, que determinades persones no puguin accedir a la informació. Bé, perquè tenen una discapacitat visual i no perceben o no poden percebre la informació visual, bé, perquè tenen una discapacitat auditiva o per altres factors, com pot ser, per exemple, persones que estan aprenent l'idioma i necessiten un estil de redacció més assumible, més senzill, el que se'n diu la lectura fàcil. Val? Repassant molt breument aquestes pautes, que ara veurem com s'introdueixen en un editor de text, ressaltar també que aquestes pautes són universals. Universals en quin sentit? Que el que diem per les imatges amb un document, amb un editor de text, ens serveix per un editor de text fent servir el programa que fem servir. I són universals per què? Perquè ens serveixen també per si estem fent servir un editor de diapositives o si estem treballant amb l'editor que incorpora al campus virtual l'editor Atto. D'acord? D'aquestes pautes, la primera que destaquem sempre és que cal oferir alternatives en text a la informació visual. Vivim en una societat que s'ha definit també com una societat audiovisual, en la que la informació auditiva i la informació visual principalment és preponderant. Només cal veure l'evolució que han tingut les aplicacions per crear presentacions en línia o determinades xarxes socials que estan basades principalment en la imatge. Doncs també aquestes aplicacions
d'aquestes xarxes socials que ens permeten compartir imatges o que ens permeten compartir piulades, permeten també incloure text alternatiu a les imatges que compartim. Us animo a que comproveu o que intenteu desbrinar la manera de posar un text alternatiu, per exemple, en una piulada o en una imatge que compartiu en una aplicació d'intercanvi d'imatges, d'acord? El text alternatiu, bàsicament, és informar d'aquella informació visual que estem utilitzant amb una alternativa. I aquesta alternativa és una informació de tipus textual. Per què de tipus textual? Perquè el text planer el que permet és que determinats productes de suport tinguin accés a aquesta informació i facilitin a la persona que no pot percebre la informació visual, que no pot veure la informació visual, rebi aquesta informació per un canal auditiu. D'acord? Fonamentalment, com ho operativitzem? Cada eina, cada aplicació tindrà uns passos per a fer-ho. Ara veurem com fer-ho amb un editor de text. Però el fonamental és intentar transmetre aquella informació de la mateixa manera que ho faríem si li estéssim explicant a alguna persona per telèfon. I, a més, també haurem de valorar si aquella informació visual aporta informació, si estem en un context educatiu o en un context formatiu, si és essencial bé per transmetre aquell contingut, aquells conceptes que estem treballant, o bé és una imatge decorativa que en determinats moments es pot estar utilitzant. Si és una imatge decorativa, podem no posar-hi un text alternatiu, però si és una informació que és cabdal tant per l'aprenentatge de l'estudiant com per l'avaluació de l'estudiant, seria important oferir una alternativa en aquesta imatge. Parlem d'alternatives en text, però vam veure que hi heu vist les que treballeu amb el campus virtual i amb l'editor, que ens permet també utilitzar un enregistrament d'àudio en el mateix editor que incorpora el campus virtual, de manera que podem adjuntar una imatge, per exemple, en una pregunta d'un qüestionari i podem incloure també un enregistrament de manera molt fàcil, en el que amb la nostra pròpia veu podem descriure aquella imatge. Sí? Què més haurem de tenir en compte? Haurem de tenir en compte els encapçalaments i els estils de paràgraf. Tots i totes nosaltres, quan llegim una informació, ens és molt més fàcil de percebre-la si aquesta informació està estructurada, si hi ha un títol que ens marca clarament quin és el contingut d'aquell document, i aquest ha de ser un títol, si és el títol principal, a priori hauria de ser únic, és a dir, només utilitzarem l'encapçalament d'aquest primer nivell per al títol general del document, i després ja en funció dels blocs d'informació que treballem utilitzarem diferents encapçalaments. Sí? Per a fer-los, què farem i què tindrem en compte si treballem amb un editor de text, per exemple, com veurem més endavant, d'utilitzar-los fent servir l'editor de text per posar els títols, subtítols, etc. I intentarem sempre respectar un ordre lògic, és a dir, no passarem d'un encapçalament de primer nivell a un encapçalament de tercer nivell. Sí? I evitarem, sobretot, simular-los fent servir altres opcions, com és el canvi de color de la lletra, etc. Ara ho anirem veient en un cas pràctic. Què més tindrem en compte com a tercer punt? Si hem d'utilitzar llistes, perquè volem donar una informació sintetitzada, el que evitarem serà de simular aquestes llistes fent servir els guionets, per exemple, o picant directament els números. El que farem serà utilitzar les opcions de l'editor i tindrem en compte si l'ordre de la informació és important, farem servir una llista numerada. Si hi ha diferents nivells, farem servir una llista numerada jeràrquica i si l'ordre no és significatiu, podem fer servir una llista amb pics, una llista sense numerar. D'acord? Què més? Els enllaços. Els enllaços el que intentarem és que siguin fàcils d'entendre si els llegim fora de context. Què volem dir amb això? Que l'enllaç ha de ser fàcil d'entendre si només podem llegir l'enllaç de manera aïllada, sense la informació que l'envolta. Sí? Per això, si estem llegint una plana web, per exemple, que ens diu el sistema d'avaluació d'aquesta assignatura consistirà en tres activitats, clica aquí per tenir més informació o més info, com que nosaltres hem pogut accedir visualment a la informació que acabo de llegir, estem contextualitzats, però si només llegim més info a l'hora de veure l'enllaç, no sabem a on ens portarà, no sabem a què es refereix aquesta més info, d'acord? Això és el que ens referim de posar un enllaç fàcil d'entendre, que sigui concret i que sigui previsible. També veurem que hi ha opcions o hi ha partidaris de vegades, si l'enllaç és un enllaç curt, de poder posar
el text directament com s'escriuria l'enllaç en la barra del navegador. Això també ens aporta informació per si hem d'anar a buscar informació a la font original. Ja ho veurem una miqueta més endavant. I per últim, les taules de dades. Molts de nosaltres en algun moment hem utilitzat les taules d'un editor de text o d'un editor de pàgines web per maquetar, per posar més bonica, més atractiva la informació en un nivell visual. No? Hauríem d'evitar aquesta pràctica. Hauríem d'intentar que les taules les fem servir només o principalment per facilitar informació tabular. Què volem dir amb això? Doncs pot ser un horari, tot i que veurem que hi ha alternatives que poden ser més accessibles, però pot ser, per exemple, una taula de freqüències. Una taula de freqüències requereix, com el seu propi nom indica, doncs, que es transmeti amb taula. Sí? En qualsevol cas, si hem d'utilitzar una taula, sempre intentarem posar-hi un títol que sigui significatiu, que vagi més enllà de taula 1, taula 2, sinó que ens descrigui una mica el contingut. Això també ens facilitarà l'accessibilitat a tothom i facilitarà també l'aprenentatge en un context educatiu. I facilitarem un petit resum de l'estructura de la taula, és a dir, quantes files té, quantes columnes té, si té encapçalaments i on estan situats, normalment a la primera fila, i quina és la informació de cada columna. I evitarem, sobretot, combinar cel·les, d'acord? Perquè quan combinem cel·les dificultem l'accessibilitat de les persones que no poden veure la taula fent servir, doncs, per exemple, el teclat o fent servir un lector de pantalles, d'acord? Amb aquests 5 consells bàsics, que ara veurem com aplicar-los de manera fàcil en un document de text, podem fer amb molt poc esforç que la informació que creem, bé sigui per un context educatiu, bé sigui per un procés administratiu, que sigui molt més fàcil d'entendre i sigui molt més accessible per a totes les persones. I aquestes premisses les podem aplicar també, per exemple, si estem escrivint un correu electrònic. Si tenim en compte el que veurem ara en relació a un editor de text, ho podem aplicar a un correu electrònic, ho podem aplicar a una presentació de diapositives, ho podem aplicar a diferents eines. Sí? Molt bé. De moment, per aquí veig que hi ha algun missatge. Sí, Tarek. Sí. Tienes algunas preguntas en el chat, ¿vale? Las puedes ir respondiendo tú. Es que tengo que hacer una cosa en un momentín y ahora vuelvo. Sí, sí, Venga. Sí, no hay problema. Venga, hasta ahora. La primera pregunta. Benvinguda, Pilar. Benvingut, Albert. Laura. Molt bé. A veure... Sí, veig que potser hi ha hagut alguna confusió. Com us deia, aquest webinari forma part d'aquest curs que estem impartint i, a més, d'aquestes sessions de webinari que l'hem obert a tota la comunitat URB i l'enregistrem per fer-lo disponible, per posar-lo disponible a tothom que li pugui interessar, forma part d'aquest curs en el que tenim tutories personalitzades cada setmana. D'acord? Què més? L'Albert diu, podem canviar el format, lletra, mida, color dels títols que ens dona l'editor de text? Sí, sí que ho podem fer. I, ens ajudarà perquè quan ho canviem, ho canviarà de cop. No haurem d'anar títol per títol o apartat per apartat del nostre document. És una de les coses que crec que són molt útils, no només per l'accessibilitat, per a persones amb discapacitat, sinó, com diem sempre, que allò que és imprescindible per a una persona amb discapacitat, una persona que no hi pugui veure i utilitzi un lector de pantalles, per exemple, també ens ajuda a tots nosaltres, ja sigui estructurant més clarament la informació o bé utilitzant els títols. Ara ho veurem. Moltes gràcies per la pregunta, Albert. L'Iris em pregunta, l'àudio que descriu una imatge queda en un segon pla, igual que el text alternatiu, o s'ha de posar a banda? També ho veurem. Realment, quan fem la descripció de la imatge, per accedir a aquest àudio hi ha diferents opcions. Una és utilitzar el que se'n diuen productes de suport que podem trobar en els nostres ordinadors, amb independència del sistema operatiu que estem fent servir, o en els mateixos telèfons mòbils. No diré un nom ni una marca, però hi ha un telèfon mòbil molt, molt conegut que té un lector de pantalles un lector de pantalles i, a més, pots activar-lo per veu. Això són productes de suport. Sí? I l'Iris diu si s'ha de posar a banda.
Normalment, quan parlem de text alternatiu, de manera general ens referim a incloure-ho en la mateixa imatge del document, ja sigui un document de text, ja sigui una presentació de diapositives, ja sigui l'editor ATO. Sí? Però també hi ha persones que són partidàries de que aquesta descripció, si és breu, es pugui posar en el mateix document. Per què? Perquè el text alternatiu només serà accessible a les persones que utilitzin un lector de pantalles i normalment, o en termes generals, tot i que les generalitzacions sempre poden no ser del tot exactes, són utilitzats per persones amb una discapacitat visual amb ceguera total, majoritàriament. Però dins de la discapacitat visual hi ha diferents tipus, hi ha diferents rangs i diferents nivells. Hi ha persones que tenen el que se'n diu baixa visió. Potser algun dia veieu una persona en el metro o en un transport públic que porta un bastó i està fent servir un telèfon mòbil i sembla que estigui llegint. Pot ser que sigui una persona amb baixa visió o pot ser una persona cega que estigui utilitzant el telèfon mòbil com a producte de suport. Però una persona amb baixa visió pot no utilitzar un lector de pantalles i sí que pot utilitzar, per exemple, la lupa que ens permet magnificar, fer més gran determinades parts de la pantalla. Aleshores, si hem descrit la informació en el mateix document, aquesta persona hi podrà accedir. En canvi, si només l'hem descrit en el text alternatiu, si no fa servir un lector de pantalles, no tindrà tanta facilitat per accedir-hi. Sí? La Rosa, quins colors tenen que tenir les taules i el fons? Molt bona pregunta. I en aquí, que tinc algun company que està assistint també en el webminari, us diria que agafeu el de referència, si mai heu mirat alguna pel·lícula subtitulada, haureu vist que normalment s'utilitza lletra groga sobre un fons negre, per exemple. El que es busca sempre és que tingui el màxim contrast. Sí? Si coneixeu una mica el que és el cercle cromàtic, els colors que estan oposats en el cercle tenen major contrast entre ells. I si no, una manera que també ens pot funcionar, una altra manera és si pensem en els esports, en un equip de qualsevol esport més indiferent, però si pensem, per exemple, en el bàsquet i en el bàsquet americà, hi ha un equip que es diu Los Angeles Lakers. Van de groc i lila. Per què? Perquè el que es busca és que el nom Lakers destaqui sobre el fons groc. Doncs tindrem exemples i referències de contrastos que poden ser útils. Una altra manera que tenim és utilitzar eines que podeu trobar a la xarxa si busqueu contrast de color. Hi ha comprovadors automàtics que el que fan és, tenint en compte una sèrie de paràmetres dels colors, de la lluminositat, de la saturació, una sèrie d'aspectes tècnics, tenen en compte el grau de contrast i en funció de si es compleix un determinat grau és accessible o no. Però una altra manera que tenim és, si tenim una impressora, imprimir el document en escala de grisos i si llegint el document veiem que podem llegir-ho amb relativa facilitat, seria un bon contrast. Sí? Després també hi ha l'opció de posar el contrast dels documents, que no es vegi un contrast blanc i la lletra negra, tot i que té un contrast molt, molt bo, però a vegades per determinades situacions, o bé perquè tenim una llum de darrere que ens contrasta, o bé perquè ens acaben de dilatar la pupil·la perquè hem anat a l'òptica, la lluminositat ens pot molestar i ens interessarà posar-hi un fons de tipus sèpia o un fons una mica griset, com veiem, per exemple, en el xat que estem utilitzant ara. Espero haver respost la pregunta de Rosa. Joan ens pregunta si és possible que el narrador de Windows 7 no funcioni gaire bé. És que volia comprovar com llegeix el meu document. Pot ser. Hem de tenir en compte quan utilitzem a les opcions com pot ser el narrador que tenim en l'ordinador o en el sistema operatiu que estem utilitzant. Interfereixen diferents variables. La versió del sistema operatiu que estem utilitzant, la versió del document, si és un editor de text de Microsoft de versió A, B o C, o si és un editor de text d'una altra eina, un editor de text de software lliure, per exemple, pot ser que hi hagi alguna dificultat. Sí? I al llarg d'aquest curs, si algú de vosaltres m'heu reportat algunes dificultats, i hem comprovat en diferents versions, tant de lector de diapositives, però avui no entrarem en el tema de presentacions de diapositives,
en les que el lector no està actuant correctament. Aleshores, això em fa pensar que si és una qüestió que afecta diferents diapositives en diferents versions i diferents programes, veure si l'origen de la disfunció està en les opcions d'accessibilitat del mateix desenvolupador del programa. D'acord? S'hauria de veure també en cada cas. Molt bé. Em sembla que estan totes les preguntes del xat respostes. Doncs, si hi ha alguna pregunta més, si algú no té accés al xat i la vol fer per veu, pot obrir el micro i plantejar-la, i si no, doncs continuaríem. Sí? Perfecte. Doncs, continuem. A veure... Obro la pantalla i torno a l'inici del curs. I el que intentaré ara és d'anar-vos explicant o anar-vos mostrant pas a pas com anem aplicant aquests passos que hem dit de manera genèrica. D'acord? I ho farem a partir d'una de les activitats del curs. Una de les activitats que plantejàvem era com podem detectar barreres d'accessibilitat i millorar l'accessibilitat d'un document de text. Ho farem en aquest document, que està fet amb un editor de text, en el que hi ha diferents barreres d'accessibilitat. Sí? Si en algun moment vaig molt ràpid, no es veu la pantalla, cal que ampliï alguna cosa, m'ho dieu. Podeu obrir el micro, però després recordeu de tornar-lo a tancar. Si veiem aquest document, si hi ha algú de vosaltres que no està seguint el curs que comentàvem anteriorment, només de veure'l així, creieu que és accessible, que no és accessible per tothom? Hi ha alguna cosa que us cridi l'atenció? Què en diríeu si algú vol fer-ho per micro o per xat? Està justificat. I seria... Per les imatges. Hauríem de tenir la descripció. Molt bé. Les dues persones que heu intervingut, una sí, que està seguint el curs, l'altra no, perquè no he pogut identificar el nom. Està seguint el curs, la persona que ens has dit que hauríem de tenir una descripció de les imatges? Sí, molt bé. Sí, perdona, soc la Patrícia. Hola, Patrícia. He vist que està justificat, llavors que hi ha massa espais. Molt bé. Doncs anem a veure... Jo soc la Sílvia. La de la imatge soc la Sílvia. Hola, Sílvia, digues, la de la imatge. Molt bé, doncs ara anem a veure-ho. Com que tenim algunes persones que ja són... pràcticament expertes en el tema de l'accessibilitat, ja estan detectant barreres, certament. Aquí tenim un logotip de l'Institut de Ciències de l'Educació, tenim un altre logotip, i hem intentat estructurar la informació, és a dir, posar-hi un títol, posar un altre títol, posar subtítols, i que la informació estigués mínimament estructurada. Hi ha diferents apartats, tenim una taula, tenim una imatge, tenim un enllaç. Però anem a veure si és o no és accessible o si el podem millorar, que també l'accessibilitat perfecta no existeix. És un procés continu. A més, hi ha vegades que hi ha coses, hi ha accions que poden millorar l'accessibilitat per un perfil, però poden no ser tan útils per un altre perfil. El que podem fer... és si ens deixa, si vol funcionar, que espero que sí, en el mateix document, quan hem obert el document, podem anar a arxiu, podem anar a comprovar si hi ha problemes i tenim una opció que ens diu comprovar l'accessibilitat. I el que està fent el programa en aquest moment, el que fa és contrastar la informació del document, tot el que corre per sota, els zeros i uns que hi ha per sota, la informació que hi ha per sota, i d'acord amb aquestes pautes que us deia que estan definides a nivell internacional, saber si el document és o no és accessible, si hi ha alguna barrera o no. I ens marca alguns errors.
També us avanço el que dèiem abans, que algun company ha tingut algun problema per activar el comprovador automàtic de l'accessibilitat, sobretot amb la presentació de diapositives, però el funcionament és molt similar. D'acord? Si funciona el programa correctament, passarà el que hem vist ara, que ens marca una sèrie d'errors i una sèrie d'advertiments. No entro en detall, però bàsicament l'error ens està dient amb aquest error hi haurà persones que no poden accedir a la informació. Sí? I amb les advertències ens està dient alerta, amb aquesta advertència hi haurà persones que tindran dificultats per accedir a la informació. Val? També us diré que la comprovació automàtica ens dona unes pistes, però després és necessari una revisió manual, perquè no totes les barreres d'accessibilitat es detecten automàticament. D'acord? Ara ho anirem veient. Molt bé, ens està dient que falta el text alternatiu. Aquesta és una de les principals barreres d'accessibilitat que ens trobem. Comentàvem anteriorment, hem de posar-hi un text alternatiu. Nosaltres, si podem fer ús de la visió, veiem el logotip, veiem la informació, però una persona cega, per exemple, no veurà aquesta informació. El que hem de fer és posar-hi text alternatiu. Com ho fem? Podem seleccionar la imatge. També poden haver-hi variacions en els passos en funció de la versió de l'editor. Però és molt similar. Si feu servir un editor de software lliure, també tenen aquestes opcions. Estem fent servir aquest programa de Microsoft perquè és el que utilitzem a la universitat. Si cliquem amb el botó dret, veurem una opció que ens diu editar text alternatiu. Sí? Si cliquem editar text alternatiu, s'obre un quadre de text on podem escriure. El text alternatiu hauria de ser breu. Si és una imatge complexa que requereix un text més ampli, podem crear un annex en el mateix document on fem les descripcions més llargues d'aquestes imatges. D'acord? Inclús podem facilitar la descripció amb arxius d'àudio o amb altres sistemes. Aquí sempre recomano fer servir la imaginació per, amb les eines que tenim, tecnològiques, i amb les eines que tenim, el coneixement, intentar de facilitar la informació amb diferents formats, visual, auditiu, d'acord? Aquí faríem una descripció. Veiem que tenim l'opció de marcar el text com a decoratiu. Sí? Què recomana? Si aquest logotip, per exemple, repetís en cada pàgina, podríem posar-li la descripció en el primer cop que surt el text i en la resta marcar-ho com a decoratiu, d'acord? Perquè ja un cop hem vist el logo una vegada, ja sabem què és, ja no cal que tinguem aquesta informació. O un cop ja ens l'ha llegit el lector de pantalles, ja no cal que ens la llegeixi, d'acord? Després, si cliquem l'opció de generar una descripció per mi, ens fa una descripció automatitzada, d'acord? Imatge que conté un dibuix, descripció generada automàticament. Si no ens acaba d'agradar, doncs el que faríem, per exemple, seria posar-hi un logotip. Una opció podria ser aquesta, logotip de l'IFE. Si a més aquesta imatge contingués un link, podríem posar el logotip de l'IFE, obre la web de l'IFE, d'acord? Però fent-ho d'aquesta manera, posant el text només logotip de l'IFE, estem generant una altra barrera d'accessibilitat, que és per les persones que estem contextualitzades i en el context en el que estem ara, veieu la importància del context de la informació, sabem que ICE vol dir Institut de Ciències de l'Educació. D'acord? Una altra norma, una altra pauta, és cada cop que surt un acrònim, l'hem de descriure el primer cop que apareix l'acrònim. Per tant, aquí posaríem, en comptes d'ICE, posaríem Institut de Ciències de l'Educació. D'acord? Ja la tindríem descrita. I el mateix faríem en aquesta imatge. D'acord? Jo ara, perquè ho vegueu, la marcaré com a decorativa. D'acord? Si ara deso els canvis i vaig a revisar l'accessibilitat, també puc anar-hi des d'aquesta opció d'aquí, la barra d'eines, tinc l'opció revisar i dins de revisar tinc l'opció de comprovar accessibilitat. Li dono comprovar accessibilitat i si tot funciona correctament, deso els canvis que he fet, reviso l'accessibilitat. Tornem-hi. Molt bé. Falta el text alternatiu en una sola imatge. Quina imatge? La imatge 8. Vaig cap a baix. Quina imatge és? La imatge d'aquest llibre. Ens està aportant informació? Sí. Ens està mostrant la portada del llibre, ens serà fàcil de localitzar-lo, etc. Si volem,
posar-hi el text alternatiu, repetiríem la mateixa operació, editar text alternatiu, i en aquí descriuríem, per exemple, portada del llibre, d'acord? I desaríem els canvis, i quan tornéssim a comprovar l'accessibilitat, si jo li marco l'opció de mantenir l'execució de comprovar l'accessibilitat, aquest quadret d'aquí, m'ho anirà comprovant a mesura que vaig treballant. Sí? També aprofito per ressaltar aquesta informació que veieu en la part inferior dreta del monitor, que ens explica el per què aquesta correcció. D'acord? Molt bé. Fet això, tornaríem a desar els canvis, miraríem la comprovació de l'accessibilitat, val? I ja no ens marcaria aquesta barrera d'accessibilitat. En tenim marcada una altra. Ens està dient que hi ha cel·les combinades o dividides en una taula. Anem a veure. Anem a buscar-ho. I ens porta aquí a la nostra amiga la taula que ens està portant alguna dificultat. Sí? Aprofito, abans d'entrar en la taula, per respondre el que comentaven abans les companyes. Cert, hi ha una barrera d'accessibilitat, també, que és el fet de que el text està justificat. El text justificat, de vegades, és una pràctica habitual, de vegades és una exigència de les editorials, però quan tenim el text justificat, com és el cas en aquí, el que ens està generant són espais que són irregulars i que poden dificultar a persones, per exemple, amb dislèxia, poder llegir amb facilitat la informació. Per tant, el que es recomana és que el text no estigui justificat, sinó que estigui alineat a l'esquerra. Clar, si ho he d'anar fent paràgraf per paràgraf, és més complicat. Si, responent a la pregunta que feia Albert, me'n vaig a les opcions de l'editor, que tinguen aquí aquesta barra d'eines d'aquí, l'amplio, me'n vaig al text normal i clico l'opció modificar, sí? Jo puc modificar els paràmetres. Ja aprofito per arreglar-ne algun. Tenim una lletra, aquí hem posat calibri, ok? Es recomana que utilitzem lletres que no tinguin grafies corbades, que no tinguin serifes, és a dir, no s'aconsella treballar amb Times New Roman, tot i que és una de les més utilitzades, s'acostuma o s'aconsella utilitzar lletres tipus Arial o tipus Verdana, d'acord? Aleshores, si jo ara agafo i li dic que utilitzem lletra Arial, també s'acostuma a aconsellar que la mida del text sigui com a mínim de 12 punts i també s'aconsellaria que l'interlineat sigui com a mínim d'un punt i mig, d'acord? Hi ha altres pautes, però amb aquestes també estaríem aconseguint que sigui molt més accessible i a més li diríem que el text que no estigui justificat, sinó que estigui alineat a l'esquerra. Si li dic acceptar, d'acord? Automàticament m'ha aplicat els canvis que li he demanat. Sí? Ara el document ocupa 4 pàgines, no n'ocupa 2. Hauríem de tornar a mirar la lletra Times New Roman, que veig que no m'ha agafat el caràcter que li havíem dit. Torno a dir Arial, acceptar, i en principi me l'hauria d'aplicar. Si no me l'aplica, tinc l'opció de seleccionar el text i clicar-li perquè me'l vagi canviant. Val? I hem vist, responent a l'Albert, que sí que el podem canviar i que a priori l'hauria d'anar canviant, però és bastant àgil. Torno a la taula, que era el punt on estàvem. Hi ha alguna pregunta per xat? Sí, Tarek. La Iris comenta que si el fet de que el document no estigui paginat és un problema d'accessibilitat. Fantàstic. Fantàstic. Sí, és un problema d'accessibilitat. Sobretot pensant en persones amb un perfil amb discapacitat cognitiva. Per exemple, a la universitat, a la nostra universitat, tenim estudiants, tenim alumni del programa EnSerLab amb discapacitat cognitiva, pels que el fet d'utilitzar un llenguatge escrit en lectura fàcil, que us deia anteriorment, i el fet de paginar el document facilitarà el seguiment de la informació. Sí? I sí, Iris, havia dit interlineat d'un punt i mig. Sí, aquesta és una pauta genèrica que pot ser fàcil d'ubicar-nos per tots i per totes. Després hi ha
premisses que filen més prim, que diuen que en funció de la mida de la lletra, l'interlineat de cada paràgraf ha de tenir una determinada proporció i l'interlineat entre diferents paràgrafs ha de tenir una determinada proporció. Però si seguim la pauta d'un i mig, quedarà resolt. És més, jo sempre sóc partidari, sempre que puc, de facilitar els documents en obert, fins i tot els documents docents que comparteixo amb els estudiants de les assignatures que comparteixo amb ells. Per què? Perquè si ho tenen en obert, cadascú pot posar el format de lletra que li vagi millor, pot posar-se, canviar-se el fons si li interessa, etc. D'acord? I així doncs, també poden compartir la informació, reutilitzar-la, etc. etc. Molt bé, tornem al document. Aquí tenim la taula que us deia. Clar, el que intenta aquesta taula és facilitar un horari. A priori podem pensar, val, està molt bé perquè és clar, té, si està obert pel dematí o si està tancat. Podem interpretar que el color verd és obert i el color vermell està tancat. Però si tinguéssim daltonisme, aquesta informació possiblement no la percebríem o tindríem dificultats per percebre-la. Per això hi ha un principi que diu no transmetis informació només fent servir el color. Per tant, com podríem resoldre això? Hi hauria diferents maneres. Una seria incloent informació complementària. D'acord? I en aquí podríem jugar amb els colors perquè hi hagi un contrast suficient. Aquí també tenim una altra barrera, que és el fet d'utilitzar abreviacions. Hauríem de posar el text sense l'abreviació. I també hem fet una cosa que es desaconsella, que és combinar les cel·les. Sí? Combinar les cel·les és quan agafem, seleccionem i diem, mira, perquè quedi més xulo, selecciono i li dic combinar cel·les. Val? Queda més xulo, però a l'hora de moure'ns per la taula, si fem servir un lector de pantalles, tenim més dificultat. Per tant, premissa, millor dues taules senzilles que una taula complexa. Vale? En aquí, també què puc fer? Podem, aquesta informació que no té massa contrast, podria jugar amb els colors de fons, inclús podria fer servir opcions d'aquest tipus. Vale? Però també puc agafar, i com que aquesta informació ja l'estic facilitant aquí dalt, sí? L'assessorament personalitzat, el vull remarcar, podria llegir-lo en negreta. Aquesta informació, segons hagi configurat la persona que fa servir lector de pantalles, també seria accessible perquè l'hem creat fent servir l'editor i quan el lector de pantalles li llegeixi la informació, si ho té activat, li dirà el servei de text negreta, assessorament personalitzat, text normal, estarà disponible els dies... Bueno, i aleshores aquesta informació ja no caldria. Per tant, eliminaria la fila. Val? A part de fer això, el que també puc fer és facilitar la informació d'una altra manera. Nou, aules, migdia, per exemple. De nou, sí? Estic facilitant la mateixa informació. Evidentment, posaria també doncs, que els dilluns hi ha horari per la tarda. I de manera que és molt més accessible per tothom. Aquí, vulgueu que no, hem de parar, demanar un esforç, tinguem o no tinguem, o amb independència de les capacitats que tinguem, de decodificar què vol dir DT, DX, el verd, interpretar què vol dir obert, interpretar què vol dir tancat. Potser en un altre context cultural el codi de colors sigui diferent. En principi, verd i vermell és un color estandarditzat. Però aquesta informació ja no ens faria falta. D'acord? Però imaginem-nos que sí que ens interessa fer servir una taula, que necessitem fer servir una taula. El que hauríem de fer també seria seleccionar la taula, agafaríem el botó dret, aniríem a propietats de la taula, i a propietats de la taula, on ens diu text alternatiu, posaríem un títol que sigui significatiu, exemple, horari d'atenció, i una descripció. Taula, n, columnes, i M files, la primera fila, conté els títols de columna, els títols de columna són dilluns, dimarts, dimecres, etc. D'acord? S'entén la idea, oi? Clicaríem a desar i ja hauríem fet més accessible aquesta taula. D'acord? Molt bé. Altres barreres que tenim en aquest document. Els títols,
Això també ens passa quan canviem el text. Es desconfiguren. En aquí m'he permès una llicència que ha sigut utilitzar el tabulador per separar els logotips. Hi ha persones que desaconsellen utilitzar aquesta opció. No seria molt recomanable. L'alternativa, depèn de l'editor, és que et permet fixar-ho sense utilitzar aquests trucs, però si no t'ho permet fixar-ho, doncs a vegades hi ha requeriments que has de buscar el mal menor. D'acord? Molt bé. Altres barreres que tindríem. Els títols els hem simulat. Què hem fet aquí? Hem posat un text amb el Times New Roman 16, jo he agafat, li puc dir no, jo vull més gran perquè sé que tinc un estudiant amb baixa visió, perfecte, val? I el faig més gran, així serà super accessible. Vale? Val? Ho modificaria per aquí. Però no seria accessible a persones que fessin servir un lector de pantalles, per exemple. El que utilitzaríem seria el títol. Veieu que és únic, només hi ha una opció. Per tant, li posaríem aquí. Aquí també posaríem segona edició. I podríem, si volem, marcar en negreta aquell text que considerem més significatiu. Tema de negretes i cursives. La recomanació és utilitzar-les amb moderació i, si pot ser, seleccionar només una paraula clau, millor que una frase sencera. D'acord? Aquí tenim una altra barrera. SRED, hauríem de descriure-ho, Servei de Recursos Educatius. D'acord? Aquí tenim un encapçalament que podríem considerar, d'acord? És el primer encapçalament, li poso un encapçalament de títol 1 i aquí hauria de decidir si té un segon nivell, encapçalament de títol 2, o si realment en aquí, que no estic facilitant cap informació general, pot ser un bloc d'informació sobre, d'acord? Estic veient aquí que per fer visualment més atractiu, més espaiat, he utilitzat el tabulador, com estic fent ara, per generar espai. Aquesta pràctica l'hauríem d'evitar. Si volem utilitzar que hi hagi aire entre els diferents paràgrafs, hauríem d'anar a les opcions de paràgraf, sí? I triaríem les diferents opcions i jugaríem amb les sagnies o jugaríem amb els interlineats o amb els espais anteriors i posteriors. D'acord? Si els modifiquem, ja ens genera aquest espai. D'acord? En aquest cas, com que penso que puc suprimir aquesta informació, li deixo, l'elimino, aleshores aquest passa a ser, aquest títol de presentació passa a ser el títol 1. D'acord? D'entrada, el mateix hauria de fer a la resta, puc fer-ho d'aquesta manera, o puc copiar el format i repetir la resta de passos. I així en tots els títols del document. Fer-ho d'aquesta manera també m'ajuda a que, si vull fer més accessible el document, una bona pràctica és posar-hi un índex. Aleshores, ens n'aniríem a referències. A referències aniríem a taula de contingut. Taula de contingut. I ja m'ha posat l'índex. Per tant, quan llegeixo el document, ja tinc un avanç de la informació que em trobaré. També aprofito per dir-vos, hi ha autors que de vegades es considera que les majúscules també s'han d'utilitzar amb moderació. És a dir, no escriure tota una frase sencera, que siguin com a molt paraules d'una, dues, o frases d'una o dues paraules. Jo sóc partidari d'escriure en minúscules, però això ja és una decisió o una opció que he considerat més adient sota el meu criteri. D'acord? Aleshores, simplement modificaria el text en aquí. Què més ens trobem? Ens trobem una altra barrera aquí. Els objectius del curs. En aquest cas, els objectius del curs, en comptes de fer servir, torno a inici, torno a les opcions de paràgraf, en comptes de fer servir les opcions de l'editor, les he simulat. He fet un guionet, he escrit. I sí que els editors automàticament, quan consideren que estem utilitzant una llista no numerada en aquest cas, ens el genera automàticament, el qual ja és una bona pràctica perquè té en compte aquests criteris d'accessibilitat. Si no ens interessa com ens els està creant, podem desfer l'operació i posar-los nosaltres directament. Seleccionem, guionets, i què passarà? Que quan fem servir el lector de pantalles, ens llegirà, arribaran aquí, ens dirà títol de primer nivell,
ens dirà llista numerada amb 1, 2, 3, 4, 5 elements. Primer element, compartir alguns conceptes clau, tal, tal, tal. D'acord? De manera que aquesta informació visual és accessible per qui hi pot veure i per qui no hi pot veure, per exemple. I el mateix en aquest cas, és la mateixa barrera. Simplement que en aquest cas jo puc considerar que sí que l'ordre és important i veurem conceptes bàsics i veurem principals barreres, accessibilitat en imatges, estructura, enllaços, taules, d'acord? I puc jugar amb les diferents opcions, d'acord? Podria inclús jugar amb la llista en diferents nivells i considero que així queda molt més clar, sí? Si m'he deixat un, torno enrere i automàticament em queda resolta aquesta barrera, sí? Perfecte. Què més? Quines altres barreres trobem? A veure, li direm des de canvis. Anem a revisió automàtica. Comprovar accessibilitat. Tanco els estils. I em diu contracts de text difícil de llegir. Sí? S'està referint aquí a materials, s'està referint a avaluació, s'està referint a publicacions. D'acord? També us avanço, hi ha determinades plantilles, és a dir, una bona pràctica és quan fem servir l'editor de text i també ens serveix per un editor de diapositives. Anar a l'opció de disseny i fer servir alguns d'aquests dissenys. D'acord? N'hi ha que són més accessibles que altres, n'hi ha que tenen títols que tenen un contrast més alt que altres, però a vegades poden contenir algun element que no sigui tan accessible com podria semblar-nos. D'acord? De vegades també, si volem buscar un bon contrast, sí que podem posar-li, si anem a inici, li posem el títol que havíem acordat i podem, com hem vist abans, modificar el format, fer-ho des d'aquí, modificant els estils, d'acord? Inclús podríem, si ens interessés, si fos el cas, utilitzar opcions d'aquest tipus, d'acord? Està generant un contrast alt, m'ho està identificant com un títol perquè jo ja ho he etiquetat com un títol el fet de clicar aquí, d'acord? Però si vull fer-ho en tots els documents, l'opció més viable o una opció podria ser modificant l'estil des d'aquí mateix. Val? Miro el xat un segon per si hi ha alguna pregunta més. Nous missatges... Sí. L'Albert ha comentat una curiositat que m'ha semblat molt interessant, que és el títol, comentaves que era la segona edició, no? Aquest 2 amb subíndex A ho llegeix el lector de pantalles com a segona? Sí, sí, sí. També el lector de pantalles dependrà de diferents factors, dependrà de... molt bona pregunta, Albert. Dependrà de si hem indicat l'idioma del document, sí? Per exemple, si jo selecciono, i això està en català, si jo selecciono i li dic que el text està en català, és una variable a tenir en compte. No només m'ajuda a l'hora de passar l'autocorrector, sinó també que els productes de suport, si tenen incorporat l'idioma, en aquest cas l'idioma català, em llegiria en català. D'acord? Si en el text i em llegiria 2A, segurament el que et farà serà llegir com a... Per exemple, si ho llegeixen en castellà, seria 2A-ET, tal com estava escrit originalment. I si ho canviem, posaria 2A-Edició. Espero haver respost la teva pregunta. Per tant, amb el tema de l'idioma és important marcar-lo. Una altra situació que es pot donar, sobretot en un context educatiu, utilitzem una cita, per exemple. Jo poso, doncs, to be or not. To be un text en anglès, el que hauria de fer és seleccionar-lo, clicar a l'opció d'idioma i marcar-li en anglès, en aquest cas, en anglès Regne Unit. Val? I aleshores ja puc corregir i el lector de pantalles detectaria
el canvi d'idioma i a priori m'ho llegiria amb l'idioma corresponent. Sí? Perquè us feu una idea, repasso les barreres d'accessibilitat principals, les hem revisades totes. Com llegiria aquest document un lector de pantalles? El que vaig a fer ara és obrir un lector de pantalles, que és el lector de pantalles NVDA. Com us comentava fa 15 dies, aquest és un lector de pantalles totalment gratuït. Va, un segon. El que faig és sortir perquè me n'he donat compte d'una cosa, que és que ara he de deixar de compartir la pantalla per poder compartir l'àudio. Deixo de compartir pantalla, torno a compartir pantalla i li dono incluir àudio del sistema i ara comparteixo la pantalla. D'acord? Torno a fer el que estava fent anteriorment i em confirma, Tània, si sentiu l'àudio. D'acord? Obro el document de text, obro el lector de pantalles de NVDA. Contenido de la página 3. Disposición. Claro, presentació del tu, modo de voz desactivado. Ah, aleshores, el lector de pantalles, si jo me'n vaig anar aquí... Modo de voz pitidos, modo de voz hablar, página 1, R. I ara li digués que m'anés llegint la informació. Office 056, accessibilitat, introducció al deseleccionado, i sense accessibles, segunda edició, tip seleccionado. Sí? Entorn contení. Presentar. Nivel de encabezado 1. Presentació. Que ho he dit, primer encabezado 1. En blanco. En blanco. T. D'acord? Totes i tots nosaltres consumim i creem continguts digitals, però no sempre són igualment seleccionar lloc. Sessió para vaga. D'acord, si clico, o si me'n vaig a la imatge... Office 056. Accessim. Tabulador. Gráfico, logotip de LIC, gráfico, imatge 10, para, para. Sí, gráfico, logotip IC, m'està llegint la informació... Descripción, para, text alternativo. Modo de voz desactivado. Sí? Sí, nosaltres sí, fem servir aquestes opcions senzilles, estem facilitant, estem fent el document molt més accessible per tothom, però estem facilitant que les persones, per exemple, que utilitzen un lector de pantalles, puguin tenir-hi accés, d'acord? Això que hem vist avui en el webminari, el que també farem serà en l'aula de webminari STAC, on teniu tota la informació dels webminaris, on teniu també l'enquesta de valoració d'aquest webminari, us penjarem un document que explica aquestes pautes. D'acord? Tenim dos documents en aquest curs que us comentava. En l'apartat... Sé que hi ha molta informació, els alumnes del curs cada edició m'ho diuen, la propera la simplificaré al màxim. Tenim un document de dues paginetes, que és una síntesi del que hem vist avui. Us el penjarem en l'espai, d'acord? Com crear documents de text accessibles a Microsoft Windows, d'acord? On està explicat el mateix que hem vist avui. Llistes, enllaços, taules de dades, altres recomanacions, que la font sigui llegible, la mida del text, que hi hagi contrast, el color, que també l'he comentat, la taula de continguts, l'idioma, també l'hem comentat. Si fem servir un vídeo que estigui enllaçat, mirar que tingui subtítols. Si fem servir animacions que no distreguin excessivament. Fer servir un llenguatge simple i que sigui un llenguatge planer, d'acord? Aquest document també us el facilitarem. I després, si algú té més ganes, també us podem facilitar aquesta lliçó. Una lliçó és un recurs que incorpora Moodle, que jo el considero molt, molt, molt útil, tot i que porta una feina al principi configurar-ho i té moltíssimes opcions, però veureu que és força interessant. Ara us l'ensenyo. També us deixarem aquest document, que és un document en PDF, que és una mica més ampliat que el que hem vist de dues pàgines. Sí? Ara ha saltat el lector de pantalles, m'està avisant que he obert un document, que és com crear els documents més accessibles per a totes les persones. El mateix que hem vist aquí, una mica més explicat.
Si detectéssiu algun enllaç que s'hagi desactualitzat, perquè és un document de 2019, ens podeu escriure, ens ho comuniqueu i l'actualitzarem. I per últim, em quedava ensenyar-vos la lliçó que us comentava, i amb això ja acabaria. En aquesta lliçó, el que podem fer és el que hem anat veient avui, veure-ho doncs, pas per pas, bé, seguint l'índex, jo com que ja he fet la lliçó alguna vegada, he fet alguna prova, la lliçó ens permet facilitar diferents blocs d'informació amb un índex i l'usuari, l'estudiant en aquest cas, va llegint la informació, va navegant pàgina per pàgina, pot veure, a veure si jo ara canvio el meu rol estudiant, per veure-ho com un estudiant, pot veure el progrés i puc fer-li preguntes. Per exemple, els passos a seguir per comprovar automàticament l'accessibilitat d'un document de Word són: 1. Comprova l'accessibilitat, clica fitxer, clica comprova si hi ha problemes, o clica fitxer, clica comprova si hi ha problemes, clica accessibilitat. Quina opció seria? Doncs, en aquest cas, seria aquesta opció. Cliquem aquí, envio. Molt bé, tinc el feedback correcte. Puc continuar. Sí? I ens permet no només el que hem fet avui, que és que compartís jo amb vosaltres aquests principis d'accessibilitat i que tinguem aquesta interacció en directe pel xat o pel micro, sinó que permet també adaptar-nos al temps i al ritme de cadascú, de manera que cadascú pot fer la lliçó quan pot, quan té temps, dedicant-hi el temps que necessita, i automàticament tota la informació queda registrada en el mateix sistema com una activitat d'aprenentatge i d'avaluació. També ens permet això adaptar-nos a les diferents necessitats que us comentava. Per la meva part, això seria tot el que tenia previst per compartir amb vosaltres. Moltes gràcies per assistir. Obrim una última ronda de preguntes per si s'hagués quedat alguna pregunta en el xat. Que veig... Vale. Com indico si ho necessites en una altra llengua? Sí, simplement és en l'editor de text, seleccionaria el text que m'interessa i me n'he anat a la part inferior. Perdó, ara he d'habilitar l'edició, en aquest cas. Sí? Seleccionaria el text i aquí a baix tenim les opcions de posar l'idioma. Canvio el document, a veure... Vale. Veieu? Obro amb l'editor, selecciono el text, clico aquí català, se m'obre una finestra nova i selecciono l'idioma que pertoqui. Sí? Aceptar. Vale? Molt bé. A veure si hi ha alguna altra pregunta. Ah, perfecte. Tània l'havia respost. Genial. Bona tarda. Hola. Hola, hola. Sí, bona tarda. Un parell de coses. Parlaves de l'NVDA, que és potser el lector més recomanat. I segona pregunta, pel cas de comprovació de webs, hi ha algun lector o algun... Sí, mireu, ara us ensenyo amb l'NVDA. Gràcies. La meva primera resposta és sí. Jo recomano sempre NVDA i ara us ensenyo la pàgina web per dos motius. Un, perquè és gratuït. Hi ha altres lectors, que no diré cap marca, però són lectors que a vegades són els que utilitzen determinades entitats que tenen un cost, si no ha canviat la situació. I el cost no és irrisori, d'acord? I això pot generar una barrera d'accessibilitat de tipus econòmic. Per tant, jo recomano, un, utilitzar sempre que sigui possible lectors de pantalles, programes gratuïts, editors també gratuïts, o si més no, poder utilitzar tant de gratuïts com de pagament. I com veurem, i ara obriré la pàgina de NVDA, es pot fer una donació en aquesta entitat pel desenvolupament d'aquesta eina. Són dos nois cecs els que van desenvolupar aquest lector. Per tant, sí, jo recomano NVDA. Què més? A José ens pregunta, aquestes característiques d'accessibilitat es mantindran si fem una impressió del document a un PDF o si el guardem directament com a PDF? Genial, genial, molt bona pregunta, José. Vaig a lo del PDF del José, vaig a lo de la web que ens preguntava l'Albert, i si hi ha alguna pregunta més la podeu fer per xat o obro micros i ja acabaríem. Imagineu-vos que aquest document que hem creat
el volem passar a PDF, d'acord? Fer PDFs accessibles donaria per un webinari no d'una hora, sinó de molt més. Per a fer-ho amb les màximes opcions, caldria tenir un editor de PDFs que permeti etiquetar el document. Etiquetar és el que hem fet. Quan nosaltres seleccionem i li diem que això és un títol, estem etiquetant el document. Però en la premissa bàsica, sigui per un document Word, sigui per una presentació de diapositives, és, primer, fem-lo accessible, en aquest cas, fent servir l'editor de text, i després, quan me'n vagi a desar-lo, el que faria seria arxivo, a guardar como, i en aquest cas li diria a guardar como, como documento PDF, i li diria que m'ho guardi, doncs, a examinar, que guardi a escritorio, guardar, vale, aquest, com que ja l'havia fet anteriorment, a veure, ara igual no m'ho estarà fent, arxivo, tornem-hi, guardar como documento PDF. Guardar, vale. No m'ho està fent en aquest moment, vale, cap problema. Us ho explico de veu, però si no, també us ensenyo la pàgina web de Microsoft, que també ho t'he explicat. Bàsicament, quan fem arxivo guardar com a PDF, se'ns obre una finestra emergent i una de les opcions ens diu marcar opcions d'accessibilitat. Marquem aquesta opció i ja estaria etiquetat, val? O tindria un nivell més d'accessibilitat. El que no és accessible de cap manera és agafar una imatge escanejada directament, guardada com a imatge. Aquell PDF no és accessible perquè els lectors de pantalles, els productes de suport, no ho podran interpretar. Val? Espero haver resolt la teva pregunta, José. Vale, perfecte, gràcies, José. I el que comentàvem del NVDA, per exemple, NVDA, vale, això és un manual d'ajuda. Jo vull buscar, a veure, ho buscaré per aquí, pel NVDA download. Download NVDA. Aquest programa, que trobeu a la pàgina web NV Access, d'acord? Us el podeu descarregar, val? Des d'aquesta pàgina. Podeu fer una donació si voleu. I si no voleu fer donació, us permeten no fer cap donació, donar-li download, descarregar el programa, executar-lo i tenir el navegador. A més, tenir el lector. A més a més, ens el podem instal·lar en un llapis de memòria, de manera que la persona que el necessiti el pot portar amunt i avall sense necessitat de que estigui instal·lat. Però les persones que fan servir el programa normalment ja ho tenen controlat. Perquè us feu una idea de com funciona amb el web, si agafem la pàgina dels cursos Webinari TAC, recordeu que teniu l'enquesta per a PDI, teniu l'enquesta per a PAS. Si jo utilitzo el lector de pantalles i faig servir les diferents opcions, a veure si em deixa, obro el lector de pantalles. Cachando NVDA. Espera, por favor. Inútil disposición del teclado. Expandido. Le puc dir si estic treballant amb un portàtil o amb un portàtil. Accepta. Curso. Webinariste hace Google Chrome. Curso. Webinariste hace. Cliqueable enlace salt. Modo de voz desactivado. Puc desactivar la veu i puc, sí, ara em deixa, utilitzant una opció de tecles, en aquest cas la tecla NVDA, que és bloquejar majúscules més F7, m'està mostrant els diferents enllaços que hi ha en aquest curs, de manera que l'escanejat que nosaltres faríem visualment, la persona que fa servir el lector de pantalla... Modo de voz pitidos, modo de voz hablar, ayuda, español, página, curso, webinar, webinar, visitado 8 de 23, nivel 0. Navegant pels llars. Capsality en latín, en cada tipo, agrupación, en cada... Modo de voz desactivado. Pels encapçalaments, pels camps de formulari, pels botons o per diferents regions que hi ha a la pàgina web. Així és com funcionaria amb una... un lector de pantalles quan estem navegant per una web que està feta pensant perquè sigui el més accessible possible. Espero haver resolt també aquesta consulta. Si no hi ha cap més pregunta, donaríem per tancat el webinari. Agrair-vos un cop més a totes i tots vosaltres la vostra assistència, la vostra implicació i preocupació per fer més accessibles els documents que creeu
I si teniu interès en que treballem altres programes o que ampliem aquest tipus de formació, doncs només teniu que dir-nos-ho, nosaltres encantats. Si teniu algun estudiant amb discapacitat a les vostres aules, tot i que sabem que no és només útil per a persones amb discapacitat i voleu que concertem un assessorament personalitzat, només cal que escriviu a suport.campusvirtual@urb.cat, ens dieu el nom de la signatura, quedem un dia per Teams en aquests moments, podem quedar presencialment quan ens puguem tornar a veure presencialment i ho treballem conjuntament. I si cal que fem formació ad hoc per a algun ensenyament en concret, encantats de fer-ho. Com us deia, moltes gràcies per la vostra assistència. Ha sigut un plaer, com sempre, compartir amb vosaltres. I ens seguim veient per la xarxa i ben aviat quan podem tornar a la universitat. Una abraçada molt forta per tots. Adéu, cuideu-vos.